L'any 2013 va dur a terme una intervenció arqueològica subaquàtica amb motiu del projecte de dragat en el port de Mó. En aquesta actuació varen aparèixer una sèrie d'objectes de diferents èpoques històriques, des de l'època romana fins a l'actualitat. Els restauradors, quan reben material d'origen subaquàtic, sobretot en aquest cas com és material metàl·lic, intentem averiguar primer de tot de què es tracta. Cal destacar la troballa d'una sèrie de peces metàl·liques que han tingut que passar per una sèrie de processos de restauració. En aquest cas, es tractava d'objectes que, a més, són metàl·lics, però són compostos. Recordem que hi havia un sabre, un punyal de tipus baioneta i llavors també hi havia una empunyadura, que en aquest cas és més senzilla, no tenia ja la fulla, però que tenia una decoració també molt interessant. L'empunyadura està ricament decorada amb motius de tipus mitològics. A més, té un treball molt interessant perquè el mànec, que és de ferro, té envoltallant un fil de bronze trenat a sobre. Una vegada es treuen els objectes del fons de la mà, es mantenen sempre humits, però en aquest cas també tenen unes grans concrecions calcàries. La concreció calcària en què es trobava la peça ens servia de motlle per treure una reproducció idèntica a l'original. També són molt interessants altres detalls, en aquest cas del sabre o del punyal de baioneta. Sobretot estem xerrant de les empunyadures que porten, en aquest cas el punyal de baioneta, porta un número de registre i una data, 1860. També el sabre incorpora un petit segell que és una àncora, amb la qual ens dona a pensar que seria part de la marina. Són uns detalls que són ben rics i que han aparegut en perfecte estat de conservació.